Bon dia a tothom. Benvingudes, benvinguts i benvinguts a la 9a jornada de l'Observatori Noctàmbules de Fundació Salut i Comunitat. Enguany, sota el títol Violències sexuals facilitades per drogues en espais d'oci més enllà de la submissió química. És un plaer per nosaltres, per tot l'equip de Noctàmbules, tornar a trobar-nos amb vosaltres un any més per compartir reflexions al voltant de gènere, les violències i l'ús de drogues, sempre des de mirades feministes. Us agraïm moltíssim la vostra presència de tanta gent coneguda i estimada, també de cares noves, en aquesta jornada. També agraïm la presència, el finançament i tot el suport a les persones que m'acompanyen en aquesta taula inaugural, Joan Ramon Villalbí Hereter, la Marta Álvarez Freijo, la Montserrat Pineda Lorenzo i la Teresa Llorenç no ha pogut venir, però en el seu lloc està l'Helena Lledo Monsó. Moltes gràcies també per aquest espai preciós que ens acull un any més. Moltes gràcies a la Diputació i a totes les institucions. També volia agrair a tot l'equip de Noctàmbules, la Marta, Pau, Laura, Sònia, Amaya i a tota la resta del Departament de Prevenció, Utger, Carolina, Sílvia, Flore, Paula, Juan, David, Laia, Majo i Pep, pel suport i per l'acompanyament en un dia a dia que entre totes aconseguim que sempre sigui amorós i curós. Per últim, volia agrair a totes les superponents que nodreixen el programàs que us presentem avui, Iranzu, Núria, Patricia, Teresa, Sonia, Zaloa, Irache. Vuestra sabiduría, generosidad y experiencia son imprescindibles. Muchas gracias. I ara us parlaré una miqueta, mentre aneu entrant, una mica desconcertant això, però del nostre observatori. Us explicaré una mica què hem fet i en quin punt estem. L'Observatori Noctàmbules va néixer el 2013 amb el finançament del Pla Nacional sobre Drogues, que va apostar amb un projecte d'investigació, en un principi de recerca, sobre la relació entre drogues i violències sexuals en contextos d'oci nocturn. Actualment el projecte ha crescut i ha mutat com tot projecte viu i fa molt més que investigar, ara us explico. A més, forma part d'una línia més àmplia, Drogues i Gènere, avalada per quasi 25 anys d'experiència, juntament amb altres projectes com ara el projecte Malva, l'Espai Ariadna o la Red Estatal de Género, Drogas y Adicciones. Així que enguany l'Observatori celebra una dècada d'existència, una dècada problematitzant les dinàmiques que faciliten i legitimen les violències sexuals que es donen en contextos festius i sota el consum de drogues, que són violències exercides generalment per homes i majoritàriament cap a dones i altres subjectes feminitzats en el marc d'una estructura social desigualitària i patriarcal. Portem 10 anys investigant, formant, prevenint, sensibilitzant, difonent, creant materials de suport tècnic, assessorant i acompanyant a municipis i entitats en l'elaboració participa de protocols d'abordatge d'aquestes violències. Portem 10 anys defensant que coneixement teòric i praxi política no són àrees separables, que volem ser rigoroses a nivell científic i també adoptar un posicionament polític feminista, ja que sabem que la violència sexual és una violència política i sempre col·lectiva, que cada acte de violència individual, petit o gran, és un acte brutal contra totes i cadascuna de nosaltres amb l'objectiu de disciplinar-nos, controlar-nos, dominar-nos i limitar la nostra llibertat. És per això que organitzem aquestes jornades any rere any per indagar i aprofundir col·lectivament en les formes que adopten les violències i també en els discursos socials que els atorguen significats. Ens preguntem, què està canviant? El Me Too, el Cuéntalo, el rebuig social a les violències dels poderosos, futbolistes, periodistes, professors universitaris o directors d'escoles de teatre, manifesten que ja no ens quedem callades. Hem dit totes a una, ja n'hi ha prou. El moviment feminista ha fet una feina ingent. Però quines lògiques segueixen operant perquè aquestes violències es segueixin exercint de manera sistemàtica contra les dones? Ens preguntem també. Veiem que persisteixen mites com ara la irrefrenabilitat sexual dels homes, el caràcter monstruós dels agressors, la relació causal entre drogues i violència sexual o la culpabilitat de les agredides, facin el que facin. Anava sola per un carrer fosc. Mira com anava vestida. Si s'emborratxa, ella s'ho busca. Està mentint. Ella també volia. Denúncia falsa. Són mites que segueixen presents en els imaginaris socials i mediàtics i que apuntalen i naturalitzen les violències masclistes. I és sobre aquest pilar, el de la culpabilització de les dones, i un altre pilar, el seu disciplinament a través del terror sexual,
sobre els quals organitzem aquesta 9a jornada Noctàmbules. D'una banda, volem desgranar els mecanismes de sanció, per exemple, el que té a veure amb l'ús de drogues per part de les dones. Per què sembla que si una víctima és intoxicada contra la seva voluntat, en el cas de la submissió química proactiva, és més víctima que l'agredida que hagi consumit alcohol o altres drogues de manera voluntària, en el cas de la submissió química oportunista, l'anomenada vulnerabilitat química? No estarem tornant a dividir les dones en bones i dolentes, en bones i males víctimes en relació a l'ús que facin de la substància? Per què, si un percentatge molt elevat de violències facilitades per drogues s'exerceixen de manera oportunista, els mitjans donen més cobertura als casos proactius? Estem castigant les dones que consumeixen? Estem espectacularitzant algun tipus de violències i opacant d'altres? Estem posant el focus en la substància i desplaçant-lo de l'estructura social masclista que la genera? L'altre pilar, com us deia, és el que la politòloga Nerea Barjola anomena disciplina del terror sexual, una narrativa alarmista que presenta l'espai públic i festiu com un espai de perill, d'alerta o de por per a les dones. Un terror que té com a objectiu controlar, sotmetre o explotar les dones i marcar-los pautes de comportament. I a partir d'aquí ens sorgeixen més preguntes a les quals volem donar resposta en aquesta jornada. Són els discursos majoritaris sobre les violències sexuals sota submissió química perpetuadors del terror sexual? Afavoreixen la prevenció en perspectiva de gènere o fomenten l'alarmisme i el pànic social? Contribueixen a l'organització i empoderament feminista o, pel contrari, desmobilitzen i generen bloqueig? Quines concepcions de les drogues i del seu paper de les violències produeixen i transmeten? Quins mites segueixen presents en els discursos socials? Quines realitats han contribuït a visibilitzar i denunciar? Com ho podem fer millor? Sobre tot això ens parlaran a la primera taula rodona una sociòloga que investiga i actua en l'àmbit acadèmic, la Iranzo Recalde, una psicòloga forense que investiga sobre les violències sexuals sense record, la Núria Iturbe, i una periodista que analitza els relats mediàtics i lluita per promoure periodisme en perspectiva de gènere, la Patricia Reguero. Després de la pausa, que serà de 12 a 12:30, tindrem la segona taula rodona on es proposaran estratègies per fer front a aquestes violències. En l'àmbit hospitalari, amb la Teresa Echevarria, qui exposarà estratègies des de l'Hospital Clínic de Barcelona, a l'àmbit jurídic, amb la nostra companya i membre de Nèmesi, Sònia Ricondo, i en l'àmbit institucional i activista, la Saloa Basabe i la Irache Álvarez compartiran claus sobre el procés de coordinació entre Ajuntament i moviment feminista per a l'abordatge de les violències contra les dones a la ciutat d'Irunya. Benvingudes i moltes gràcies de nou a totes. I abans d'acabar volia comentar 3 aspectes tècnics que sempre pregunteu i us deixo clar ara. La jornada serà gravada, no hi ha streaming, però serà gravada i els vídeos estaran disponibles en unes setmanes amb subtítols per afavorir l'accessibilitat de més gent al nostre canal de YouTube. La setmana que ve us enviarem el certificat d'assistència a totes les persones que l'hagueu sol·licitat a la taula i un formulari d'avaluació que, sisplau, respongueu perquè és molt important per nosaltres la vostra percepció. I també les ponents, no sé si totes ho hem de negociar, però compartiran els seus PowerPoints que els penjarem al nostre web, drogasgenero.info. I sense més, moltíssimes gràcies de nou, estic molt emocionada, molt contenta d'aquest dia, d'aquesta jornada. Espero que gaudiu molt de la jornada, la veritat és que tenim un programa que jo estic molt encantada. I sense més dono pas a la Marta Álvarez, directora de l'àrea d'addiccions, gènere i família de la Fundació Salut i Comunitat. Vale, Marta. Bé, bon dia, gràcies Anna. Em sumo a aquesta sensació de nerviosisme que tenim aquí, que és positiva, és bona. Bon dia també als meus companys i companyes de taula. En nom de la Fundació Salut i Comunitat i sobretot també del nostre equip de prevenció, volem agrair que estigueu aquí. Això per nosaltres és important, el poder veure's any rere any, inclús durant la pandèmia, que vam haver de canviar format, doncs és tot un luxe poder-vos tornar a trobar aquí. El que farem avui, jornades com aquestes, crec que ens permeten fer un peron en la nostra quotidianitat, en el nostre dia a dia, per poder debatre juntes, reflexionar, compartir experiències, compartir sabers i emportar-nos per omplir la nostra maleta pedagògica de cara a després les nostres intervencions. I crec que això és important i és interessant poder fer-ho, ni que sigui un cop l'any.
En aquesta novena edició, com ens deia l'Anna, parlarem de les violències sexuals facilitades per al consum de substàncies en l'oci nocturn, però molt més enllà del que és la submissió química. Per això aquestes taules tan interessants que tenim al llarg d'avui de tot el dia, de tot el matí. Ja fa més de 10 anys que Fundació Salut i Comunitat aposta de manera clara, sostinguda i coherent per la prevenció des de les seves vessants, especialment la prevenció de consums de substàncies i la prevenció de violències masclistes i, molt concretament, també de prevenció de violències sexuals. Això vol dir que dotem a la prevenció d'una constitució necessària de contingut, d'un mètode de reflexió crítica, de detecció, d'intervenció i d'impacte comunitari, que creiem que això és primordial. Donada la nostra trajectòria com a entitat i el treball realitzat en diferents serveis que gestionem, fem una aposta per incorporar la perspectiva de gènere en tots els seus àmbits i, òbviament, la prevenció és un d'ells. Els nostres programes preventius, que l'Anna ja us ha anomenat en algun moment, com Noctàmbules, EPF, Malva, els protocols de ciutat, prevenció de violències, tenen incorporada aquesta visió, que ajuda a realitzar aquest anàlisi que us deia més crític, assegurant sobretot la mirada interseccional i afavorint la incorporació de tothom en aquesta mirada. Jo no m'estendré gaire més, sí que vull agrair al senyor Joan Ramon Villalbí, delegado del Gobierno del Plan Nacional sobre Drogas del Ministerio de Sanidad, a la senyora Montse Pineda, secretària de Feminismes de la Generalitat de Catalunya, i a l'Helena Lledó Monsó, gerenta de Serveis d'Igualtat i Ciutadania de la Diputació de Barcelona, companyes i companys que ens hem anat trobant en altres espais i que agraeixo moltíssim el retrobar-nos en aquests, perquè som com un mes dintre de tot el camí que portem fent. Vull agrair el suport, l'acompanyament, el finançament, també a la Diputació que ens hagi permès estar en aquest espai tan emblemàtic i que per nosaltres té aquesta ressignificació tan important. I fer jornades en aquest espai, sobretot això és el que creiem que és tot un punt, i això Diputació ens ho ha facilitat. Agrair a les compañeras que nos hemos visto en otros lugares i agrair que estiguin aquí amb nosaltres i que puguem compartir les seves experiències. A totes vosaltres que veniu any rere any, a les que sou noves, a les que sou d'altres entitats, a les que són de la nostra mateixa entitat, que també ens pugueu acompanyar avui, i sobretot a l'equip de prevenció, a l'Anna, a la Marta, a l'Otger, al Pau, a tothom, el que fan aquestes jornades amb moltíssima il·lusió, que crec que això és el que estan transmetent any rere any, i que per elles això és la guinda del pastel d'un treball fet amb molta cura i molt de carinyo. Bé, doncs, dit això, si us sembla, jo passaré la paraula al senyor Joan Ramon Villalbí, perquè faci la seva presentació. Gràcies i benvingut. Moltes gràcies, Marta, i moltes gràcies a totes per estar aquí. Estic molt content d'estar aquí amb vosaltres compartint aquest moment en aquest edifici que a mi m'omple de records personals d'alguns episodis de la meva vida, però que també jo crec que és un edifici que és una fita per al moviment d'emancipació de la dona, i que la nostra ciutat exemplifica com amb el curs del temps i amb els canvis el que era una contribució que vist amb ulls d'avui podia ser molt modesta, una biblioteca per dones obreres, doncs en aquell moment era el més pioner que es podia fer a Europa. I després amb persones clau, algunes com la Montse, que al llarg dels anys ens hem anat trobant i destrobant, però sempre compartint coses interessants i que ens trobem que canviem el que fem, però que en el fons sempre hem portat un radar que ens ha portat cap al nord. També molt content perquè en aquest acte aquí estan presents els 3 nivells de l'administració pública, el nivell local, l'autonomia i l'Estat. I només ens falta Europa, però vull dir que expressa coses que estiguem tots aplegats aquí.
A mi, en aquests darrers temps, la vida m'ha portat a aquesta posició en la que estic ara, a l'Administració General de l'Estat. No vaig gaire a actes fora de Madrid, perquè si anés a actes només faria de florero amb inauguracions i no podria treballar i tinc molta feina, però bueno, he volgut estar aquí perquè el nostre rol, en bona part, en un país tan descentralitzat, quasi federal com el nostre, és ajudar a reforçar a tot el que es fa i lligar les iniciatives que hi ha per tot arreu i contribuir a donar-los un marc compartit, perquè el que en diem el Plan Nacional sobre Drogues som tots. Nosaltres som la delegació per al Plan Nacional sobre Drogues, la delegació del govern per al Plan Nacional sobre Drogues, però el pla el fem entre tots i també és part de la Fundació Salut i Comunitat i també en són part projectes com aquest, per això els financem al capdavall, respectant el rol de les comunitats autònomes i que no podem invadir competències. Però quan aquests projectes transcendeixen l'àmbit autonòmic, i és el cas d'una iniciativa com Noctàmbules i altres de la Fundació, doncs per nosaltres són fonamentals, són valuosos i per això contribuïm a fer-los possibles. Clar, això d'una banda, però després d'altra banda, aquest projecte ens és especialment valuós, perquè la vulnerabilitat de les dones en l'àmbit de les drogues i les addiccions ha estat molt negligida. Potser perquè quantitativament hi ha menys dones afectades que homes i per tant la foto global ha sigut presa per el sector majoritari en molts àmbits. Però amb el temps hem après que precisament per ser menys nombroses les dones afectades estaven molt sovint en situació molt més complexa i els serveis no els hi responien prou bé i llavors teníem que fer coses per corregir-ho i fer més fàcil que poguessin sortir de la situació i recuperar el control de la seva vida. Per això la Fundació Salut i Comunitat està contribuint molt en l'espai de resposta a les drogues i les addiccions en l'àmbit de la dona. Programes com Noctàmbules, programes com Malva, la xarxa de gènere, drogues i addiccions, també, de fet, el portal general que gestiona la Fundació té sempre una atenció preferent amb això. I després altres coses que nosaltres no financem, que financen altres, perquè són importantíssimes. L'espai Ariadna. L'espai Ariadna és molt important, i no només aquí, que aquí ho és, però perquè hauria de ser el model per a espais similars en altres llocs, que en alguns llocs existeixen coses semblants i en altres no hi són, i ens fan molta falta. O els pisos, perquè la realitat és que amb els serveis que tenim hi ha serveis que no responen a les necessitats de grups de persones que potser són les més necessitades i que es troben expulsades dels serveis més generalistes i que calen serveis més monogràfics. Aquest any a la delegació hem potenciat un grup de treball del Consejo Español de Drogas y otras Adicciones sobre gènere, drogues i addiccions, que n'esperem molts fruits i que intentarem mantenir. Ahir justament vam tenir-ne una reunió i el repte serà incorporar nosaltres el que ens concloguin i ens recomanin i mirar de difondre arreu les seves aportacions. Perquè jo crec que ens hem de veure com una xarxa que hi contribuïm tots. Intentem tenir-ho clar i amb molt respecte pel que fa cadascú, amb moltes possibilitats d'innovar i d'aprendre els uns dels altres, però també fent un esforç per coordinar i posar en comú totes les iniciatives que van sorgint a Catalunya, a Euskadi, a Andalusia, perquè si no tornem a reinventar constantment la sopa d'all i no ens ho podem permetre perquè ens falten recursos i per tant hem de fer el possible perquè la nostra ambició és que les coses útils, que es demostren útils, puguin estendre's més de pressa. I res més, no em vull estendre, l'important ve ara, en la meva vida anterior els actes inaugurals em semblaven avorrits i ara em toca participar-hi molt sovint, per tant el més important és el que vindrà a continuació. Moltes gràcies, endavant i que sortim tots reforçats aquesta jornada. Moltes gràcies, Joan Ramon. Ara donem pas a la senyora Montse Pineda, secretària de Feminismes de la Generalitat. Moltíssimes gràcies. La veritat és que estic molt emocionada i molt contenta. Espero no complir la consigna que ens ha donat de ser molt avorrides al delegat i
i poder, en tot cas, contribuir a aquestes meravelloses jornades. Sí que és cert que és molt emocionant estar aquí a nivell personal i compartir, amb el delegat ho deia, ens coneixem de fa molts anys, evidentment amb l'Helena també ens coneixem també fa molts anys i amb la Marta també, i després parlo de l'equip de Noctàmbules. I el conèixer des de la meva trajectòria professional durant molts anys també et fa situar alguns discursos. L'Anna em demanava també ser limitada en el temps, però et fa situar en el que és realment important i quins són els canvis que les institucions podem fer, però sobretot i en especial el moviment professionalitzat, en aquest cas, de les entitats del anomenat o tercer sector, i com contribueix a fer política. Ho dic perquè moltes vegades aquestes taules que expliquem què fa la política més institucional, moltes vegades no incorporem que quan estem parlant des d'un sector, en aquest cas la Fundació i en concret el programa, s'està fent política pública. I jo crec que aquest és un dels valors precisament de la Fundació i precisament del programa de Noctàmbules, perquè fa política i, com deia l'Anna Burgos, fa política des d'un lloc que contribueix realment al canvi institucional, que ha contribuït al canvi de mirada respecte al paper que tenen les drogues a les violències sexuals, però en especial també en trencar tots els estigmes, els prejudicis que afecten i condicionen precisament la vida de tantíssimes dones. Per tant, jo crec que és molt important no oblidar-nos això. I a nivell institucional estic molt orgullosa de poder estar aquí donant recolzament a aquest projecte, perquè efectivament des de la nova, ja no són tan noves, portem quasi 2 anys, però des d'un nou Departament d'Igualtat i Feminismes com contribuir a aquest canvi de paradigma, a aquesta transformació feminista del país, en el que hem fet una aposta per canviar el paradigma que teníem i que tenim sobre les violències sexuals, específicament, amb aquest nou marc que tenim, que és el model d'abordatge de les violències sexuals, precisament recollint moltes de les qüestions que aquestes jornades durant tots aquests anys han estat posant a sobre la taula. I crec que aquest model que aporta també la possibilitat de posar la prevenció i també l'acompanyament a les dones posant en el centre les dones, crec que contribueix a aquest canvi, a aquesta transformació. Però precisament aquestes jornades, que és la 9ª, signifiquen moltíssimes coses. Significa un treball excel·lent de l'equip, que està aquí davant i que especialment vull agrair per la seva constància en posar a sobre de l'agenda política determinats temes. I jo crec que és molt important que equips professionals estiguin d'alguna manera moltes vegades forçant alguns debats. I fer-lo des d'aquesta expertesa crec que és molt important. I Noctàmbules ha contribuït, com deia, a aquest canvi de paradigma de les violències sexuals. Tenim molts reptes endavant, tenim reptes que estic segura que Noctàmbules, no solament amb aquestes jornades que organitza, sinó amb moltíssimes de les activitats que fan en tots els municipis i amb diferents professionals, estan contribuint o contribuiran precisament a posar a l'agenda política determinades qüestions. I vull agrair el treball i sobretot vull agrair la possibilitat de seguir treballant plegades en aquesta, si em permeteu, no sé si és molt així, però com està gravat ho dic, en aquesta revolució feminista que ens toca i que estem obligades a fer des de les institucions. Quan parlo de totes les institucions, no solament parlo de les institucions que estem aquí, sinó també de les pròpies entitats. Necessitem donar un pas endavant en aquesta transformació i per poder-la fer possible és necessari reconèixer el valor i el treball que realitzen les organitzacions i en especial també les companyes que estan liderant projectes,
com les que esteu aquí davant. M'havia posat el cronòmetre i no l'he posat, per tant, aquí vull tancar, tornant a agrair també, si em permeteu, la bona voluntat sempre de la Diputació d'obrir efectivament les portes de casa seva i de casa de totes, i la col·laboració, com deia el delegat, de les institucions, perquè és la nostra obligació. Insisteixo, és també la nostra obligació buscar sinergies, i sinergies també des dels activismes, perquè els reptes són importants i aquests reptes que són tan importants també són imprescindibles que els fem com a aliades feministes. Res més, moltes gràcies i sobretot que tingueu moltíssimes contribucions, que després de les taules d'experteses pugueu fer debats. Jo em quedaré solament a la primera taula perquè després no em puc quedar amb la segona, disculpeu-me. Faré això que em deia l'Anna, que m'ha dit, faràs el que es fa habitualment. Intento no fer-ho, vull dir, com el delegat, intento quedar-me sempre a les jornades que puc anar i em quedo amb les ganes de més. Per tant, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Montse. I ara passem la paraula a la senyora Helena Lladó Monsó, gerenta de Serveis d'Igualtat i Ciutadania de la Diputació. Bé, moltes gràcies, Marta, Joan, Montse. Benvingudes a totes i a tots en aquest espai que, com ja les persones que m'heu precedit ja heu posat de manifest, és un espai referent de les polítiques d'igualtat de la ciutat de Barcelona. És un espai de totes i tots. El gestionem des de la Diputació de Barcelona, però és un espai que sempre està obert a totes les iniciatives i a totes les jornades que posin en valor les polítiques d'igualtat, les polítiques feministes. Dit això, una benvinguda especial a l'Observatori Noctàmbules, ho dèieu, fan 9 jornades, em sembla, 10 anys i 9 jornades que venim fent i acollint des d'aquí, totes molt interessants, totes molt novedoses i totes molt valuoses per treballar en tot l'àmbit de les violències sexuals. La que parlarem avui, la que parlareu avui, que són violències sexuals facilitades per drogues en espais d'oci, són unes violències que en principi poden afectar més a la gent jove. En aquest sentit, jo us volia incorporar 2 dades que m'havien passat, que és que un 13% dels agressors sexuals són menors i un 38% de les víctimes ateses per violències sexuals per Mossos són menors també. Per tant, aquí també entenem que cal posar el focus i suposo que també en parlareu. Des de la Diputació de Barcelona, per aquells que no ens conegueu tant, som una administració local de segon nivell, treballem donant suport als ajuntaments, per tant el nostre paper és com si diguéssim més secundari, no estem tan en primera línia. Tot i així portem més de 20 anys, 25 ja treballant amb les polítiques d'igualtat i amb l'erradicació de les violències masclistes. En aquest sentit, permeteu-me que molt ràpidament, perquè sé que el temps és curt i el més interessant no és el que jo us explicaré precisament, però permeteu-me que s'expliqui que aquest darrer mandat, que acaba ja, les eleccions són d'aquí un mes pràcticament, hem impulsat la xarxa de territoris lliures de violències masclistes amb el sentit d'aglutinar tot el que veníem treballant en temes de violències, però incorporant també una mirada més ampla, més interseccional, treballant més profundament, de manera transversal, amb altres àrees i serveis de la Diputació. En aquest sentit, una de les feines que hem fet i que suposo que d'aquí un mes o així estarà publicat és una guia de plans locals de seguretat en perspectiva de gènere que hem treballat tant amb cossos de seguretat local com amb el propi gabinet de prevenció i seguretat de la Diputació. També hem consolidat, m'atreviria a dir, la xarxa de punts lila amb espais d'oci, aquests punts lila per fer entorns més amables i segurs a les festes majors, festes de municipis, etc., sobretot amb els ajuntaments petits, amb els ajuntaments de menys de 20.000 habitants, que són els que tenen menys recursos i que, per tant, necessiten més aquest suport supralocal.
També hem començat a treballar, i en aquest sentit 24 municipis ja hi estan treballant, amb la xarxa de punts lila més enllà dels espais nocturns. Hem impulsat i estem treballant amb una xarxa de punts lila amb espais quotidians, amb espais diürns, comerços, mercats, equipaments, de manera de teixir aquesta xarxa que pugui ajudar a les persones que puguin ser víctimes de violència, que puguin tenir necessitat d'informació, per teixir aquesta xarxa més comunitària de prevenció. Dit això, també des de la Diputació i no tant des de l'àmbit que em toca a mi organitzar, dirigir, que és Igualtat i Ciutadania, també tenim el Centre Espot de prevenció de drogues i altres addiccions. A aquest mandat hem incorporat també les addiccions a les pantalles i també treballem amb sensibilització de prevenció de consum d'alcohol i drogues, en aquest cas més des de salut pública i consum. Dit això, també molt ràpidament tenim serveis d'assessorament a les professionals que des dels ajuntaments estan treballant directament amb l'atenció a les violències masclistes i violències sexuals, i també donem suport amb l'elaboració de plans, protocols, per ajudar a aterrar els protocols que des del Govern de la Generalitat estan impulsant amb molt de sentit i amb molt d'encert. Bé, dit això, no voldria allargar-me més. Moltes gràcies de nou per la vostra presència. Realment fa goig, després de la pandèmia, tornar a veure la cuina tan plena. Realment és emocionant. Amb una jornada com aquesta, que és molt potent, molt fructífera, i estic segura que serà molt, molt interessant. Jo no sé tampoc si em podré quedar tota la sessió, però en qualsevol cas, si no, estaré per allà pel que necessiteu. I res, moltes gràcies i que sigui una molt bona jornada. Gràcies. Gràcies, Helena. I ara ja donem pas a la primera taula. Doncs moltes gràcies. Reitero les paraules de la meva companya Anna. Gràcies per estar aquí, per fer ple en aquesta sala mítica de la cuina. Ara donarem pas a la primera taula de ponències. Primerament faré la presentació integrada de totes les ponents i després cadascuna d'elles farà la seva presentació. Al final també està previst un torn de paraules, de preguntes, perquè pugueu fer les vostres reflexions, preguntes, el que considereu, d'acord? Farem passeig de micros, així que preneu notes i aneu pensant en preguntes interessants. I res, el que us deia, moltes gràcies i començo amb la presentació de les ponents. També agrair-les a totes la seva col·laboració i participació en aquest espai, perquè sense elles, òbviament, la jornada no podria sortir. Bé, doncs començo. A la meva esquerra tinc a la Iranzu Recarle Esnoz. Ella és sociòloga, màster en antropologia, d'orientació pública i postgrau en tècniques de recerca. Des de 2019 investiga sobre les agressions sexuals facilitades per drogues en oci nocturn a la Universitat d'Alcalà. El 2020 va començar la seva tesi doctoral a la Universitat d'Alcalà sobre aquest tema, encara que actualment està més centrada en l'estudi de les interaccions sexoafectives de la joventut en la festa, tema amb el que pretén doctorar-se a principis del 2024. Bona suerte. Ja sabem com són les tesis. Ha treballat a través d'una beca de formació al Centro de Investigaciones Sociológicas, on va participar en el disseny i elaboració de la macroencuesta de violència de gènere de 2019. També ha participat com a investigadora en diferents projectes finançats per institucions vinculats a l'estudi de la violència de gènere i violència sexual en població jove. Així que, benvinguda, Iranzu. Després tenim a la Núria Iturbie Ferrer. Ella és psicòloga, màster en psicologia forense i criminal per la Universitat de Barcelona i postgrau en teràpia de grups per l'Institut d'Estudis de la Sexualitat i la Parella de la Universitat de Girona. Ha treballat com a delegada de mesures penals alternatives i al programa d'acompanyament postpenitenciari d'Interès, del qual va ser-ne la coordinadora durant els 3 primers anys del servei. Ha publicat diverses recerques en l'àmbit d'execució penal, becades del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada.
Ha exercit la docència com a professora associada a la UB durant 5 anys i col·labora en el Servei d'Adopcions Internacionals fent tasques de formació. A banda, també ha estat directora del Servei d'Acompanyament de la Víctima del Delicte en seu judicial d'Intres durant 5 anys i actualment assumeix tasques de responsabilitat de les àrees de justícia i comunitat i noves oportunitats a l'entitat. També és cocoordinadora de la Comissió d'Àmbit Penitenciari i Execució Penal de les entitats catalanes d'Acció Social, membre de la Junta de la Secció Jurídica del Col·legi Oficial de Psicòlegs i impulsora de Prevenci. Gràcies, Núria. I després, en últim lloc, tenim a la Patricia Reguero Ríos. Ella és periodista d'El Salto, on coordina feminismes i violències masclistes des que va entrar a formar part del projecte el 2017, on ha fet un esforç en els últims anys per donar espai a les violències sexuals contra la infància. Va estudiar periodisme a la Universitat Complutense de Madrid i va fer un màster en estudis interdisciplinars de gènere. Ha treballat en premsa local i regional i també té una experiència com a ajudant de producció per televisions estrangeres. A vegades col·labora amb Pícara Magazine, on publica quan pot la sèrie Masclisme i mitjans, on analitza els biaixos masclistes dels titulars. Moltes gràcies, Patricia. I bé, fetes aquestes presentacions, un cop més, moltíssimes gràcies per estar aquí i ja us dono la paraula per poder fer les vostres presentacions. Així que, Iranzu, quan vulguis, tot teu. Hola, buenos días. Muchas gracias por estar todas aquí hoy. Muchísimas gracias a Ana Burgos y a todo el equipo del Observatorio Noctámbulas por invitarnos y contar con nosotras, con el equipo de la Universidad de Alcalá, para participar en esta jornada tan interesante y estupenda. Estoy un poquito nerviosa, confieso, pero bueno, espero que lo que os cuente pues os interese y me sepa expresar bien. Bueno, hoy vengo a contaros un poco el camino que llevamos recorrido en la Universidad de Alcalá estudiando las agresiones sexuales facilitadas por drogas, y el título que le he puesto, sobre todo la última parte, ¿no?, de propuesta de investigación, porque lo que quiero que quede claro desde el principio es que vengo a enseñar cómo estamos investigando las agresiones sexuales facilitadas por drogas, más que daros datos sobre los resultados, porque estamos en ello aún. Entonces, bueno, esta diapositiva sobre todo es para recalcar que somos un equipo, que aunque esté yo hoy aquí dando la charla, hay muchas personas detrás trabajando. Yo me incorporé al equipo como socióloga en 2019, pero el estudio de las agresiones sexuales facilitadas por drogas en la Universidad de Alcalá comenzó en 2016 por la financiación de un proyecto del Instituto Universitario de Investigación en Ciencias Policiales para el cribado de tóxicos en sangre en víctimas de agresiones sexuales facilitadas por drogas, y desde entonces pues diferentes instituciones, proyectos y personas se han ido sumando y engordando, ¿no?, el trabajo que estamos realizando. Entonces, todos estos proyectos han financiado 3 líneas de actuación que le he llamado. Hoy solo voy a explicar la línea de la investigación, pero quería destacar también que tenemos la línea de la docencia y la línea de la intervención en el tema de las agresiones sexuales facilitadas por drogas. En el tema de la docencia, este curso ya es el segundo año que estamos ofertando una asignatura transversal y optativa para cualquier estudiante de grado de la Universidad de Alcalá, que se llama Sumisión Química. Es una asignatura multidisciplinar con profesorado de diferentes ramas, ¿no?, jurídicas, forenses, sociológicas, pues muy multidisciplinar. Y bueno, estas estudiantes durante todo el semestre pues, se forman sobre el fenómeno de las agresiones sexuales facilitadas por drogas, y ellas ahora son las que pasan a la segunda línea de actuación, que sería la intervención, porque antes éramos las personas, pues los docentes o los investigadores, quienes íbamos a institutos de educación secundaria a dar charlas y conferencias, y eran como intervenciones muy puntuales, y siempre se nos quedaba un poco como la sensación de que, bueno, pues que hasta dónde llegaba, ¿no?, esa formación o qué impacto podría tener. Y entonces ahora al coordinarnos con el tema de la docencia, y que el estudiantado que se ha formado durante todo el semestre acude a centros en más de una sesión y se hace una coordinación y una intervención pues mucho más sustancial, que además tengo que destacar que contamos con la colaboración del Ayuntamiento de Alcalá de Henares y Coslada, cuya participación pues es imprescindible, ¿no?, para que estas intervenciones tengan más calado en el estudiantado
de secundaria. Y bueno, ya nos metemos en lo que venía a contaros, que es la investigación. Tenemos actualmente 3 grandes líneas, las más desarrolladas, voy a explicar las 3 de una en una. La primera sería el estudio de la prevalencia de las agresiones sexuales facilitadas por drogas, eso que pone ASFD, es el acrónimo, ¿no?, de agresión sexual facilitada por drogas, que si no es muy demasiado largo. Luego, el estudio de las actitudes y las interacciones sexoafectivas. Y como digo, voy a ir de uno en uno explicando. Pues con el estudio, en la primera de las líneas de investigación, la prevalencia de las agresiones sexuales facilitadas por drogas, pues lo que queríamos era que hasta el momento los datos científicos que teníamos del fenómeno eran sobre todo derivados de casos recogidos por el Instituto Nacional de Toxicología. Y sabíamos que entonces no contábamos con datos de aquellas violencias que no entraban en el circuito institucional. Entonces nos faltaba muchísima información, ¿no?, sobre el fenómeno. No teníamos una fotografía real de hasta dónde llegaba este problema, cómo cuantificar, ¿no?, que el porcentaje de víctimas, los agresores, el tipo de relación entre la víctima y el agresor, pues todo esto, hacer una fotografía más completa. Entonces, básicamente, ese era el objetivo principal de esta línea de actuación, que es cuantificar el fenómeno, como pone un poco pues, lo que estaba diciendo, ¿no?, el número de víctimas, tipo de agresión, sustancias consumidas. Al final, las preguntas que se nos planteaban era cuántas agresiones de esas que... Una cosa es lo que llega al Instituto Nacional de Toxicología, pero que ha pasado por el camino, cuántas no se denuncian, sobre todo quién es el agresor, qué relación hay se mantiene o había entre el agresor y la víctima, y todo eso, pues descubrirlo, ¿no? Entonces teníamos que diseñar un cuestionario, eso sí, violencias sexuales facilitadas por drogas solo en este cuestionario para medir la prevalencia en el ocio nocturno, y solo a población joven. Hago estas marcas porque agresiones sexuales facilitadas por drogas hay en otros ámbitos, no solo en el ocio nocturno, pero nosotras en este cuestionario nos centrábamos solo en el ocio nocturno y en juventud, que eso también a veces, ¿no?, invisibilizamos otros colectivos, otras edades, otras realidades, porque pues, siempre estamos con los jóvenes en nosotras en la Universidad de Alcalá y en el ocio nocturno. Y bueno, esa es otra línea que estamos empezando a intentar abrir un poco, otros espacios, otros perfiles. Pero bueno, aquí, prevalencia de las agresiones sexuales facilitadas por drogas en el ocio nocturno en la juventud española. Entonces, sí, esta diapositiva es un lío, pero ahora voy un poquito a poquito. Esto digamos que es el flujograma completo del cuestionario que diseñamos. Bueno, hay más preguntas, ahí he puesto las más importantes de cada bloque. Entonces, ahora voy parte a parte. En realidad, el cuestionario se compone de 6 bloques. El primero es pues, el consentimiento para participar. El siguiente es como hábitos los últimos 30 días en el ocio nocturno. Y ya los tres potentes o más donde estaban nuestras variables objeto de estudio, ¿no?, más importantes. Experiencias de violencias sexuales facilitadas por drogas ajenas. Lo mismo en propias y también como agresor o agresora. Y por último ya cerrábamos el cuestionario con las sociodemográficas. Experiencias ajenas. Como digo, había más preguntas, pero para un poco las más importantes. Pues el sexo de la víctima, el agresor, qué sustancias consumidas, número de agresores. Bueno, experiencias propias cogíamos básicamente las mismas que las ajenas, pero añadíamos otras, ¿no?, porque supuestamente el conocimiento de esa experiencia iba a ser distinto. Aquí también, como la víctima en este caso sería la que responde, pues profundizábamos más en cuestiones vinculadas a ella. Haciendo este cuestionario, obviamente, consultamos otras investigaciones internacionales que se habían hecho similares, pero también prestamos mucha atención a la macroencuesta de violencia de género de 2019. Y, por ejemplo, pues todo el apoyo de la víctima, apoyo familiar, el apoyo social, de la comunidad, el apoyo institucional, todo eso queríamos reflejarlo, ¿no?, y tenerlo en cuenta. Y luego también hay unas preguntas sobre salud mental posterior, consumo de sustancias posterior, etcétera, como un poco por una línea que se está abriendo ahora, una doctoranda que va a empezar ahora desde la psicología y quiere centrarse un poco en el estudio de qué pasa con las víctimas después, ¿no?, de la agresión sexual facilitada por drogas. Y luego, respecto al agresor, si has sido tú agresora o no, pues tipo de agresión, el sexo de la víctima, las sustancias consumidas y cómo había sido ese consumo, etc.
La cuestión era que también nos preocupaba bastante hacer el trabajo metodológicamente de forma rigurosa, porque, bueno, queríamos una fotografía lo más completa posible y para que fuera representativa de la población teníamos que asegurar que la muestra cumpliera con determinados criterios, ¿no?, de aleatoriedad y representatividad y estas cosas así más de estadística o metodológicas. Y entonces subcontratamos el trabajo de campo para evitar determinados sesgos de medición que supone la encuesta web. Conseguimos una muestra representativa de 1.600 jóvenes, mujeres y hombres, con cuotas de sexo y edad entre 18 y 35 años, y el trabajo de campo se hizo en diciembre de 2022. Sí es cierto que ahí abajo en pequeñito pone pretest estudiantado de la Universidad de Alcalá. Eso lo puse a posta para que no se me olvidara decir que hicimos un pretest bastante potente del cuestionario para ver si funcionaba bien, qué fallos había, dónde nos habíamos equivocado, categorías de respuesta que faltaran, que sobraran. Y no solo eso, sino que además a los estudiantes que participaron en la prueba del cuestionario se les invitó luego a hacer grupos de discusión con las investigadoras para que nos dijeran pues, si habíamos utilizado bien los términos, o sea, si se entendía, si no, qué cambiarían, qué no. Entonces, bueno, pues todo eso que le da valor, y además luego es que voy a enseñar unos datos de este pretest. Ahora es cuando seguro que querríais que os diese datos, pero no os puedo dar porque estamos aún analizando la base de datos. Así que, bueno, en cuanto avancemos con esta parte, pues estaremos encantados, ¿no?, de hacerlos públicos y compartir con todos vosotras. Así que esta sería la línea de la prevalencia. Ahora nos metemos con medir las actitudes de la población joven hacia las agresiones sexuales facilitadas por drogas, porque queríamos saber, ¿no?, cómo todo esto viene del estudio de los mitos de la violación y las creencias y actitudes que hay hacia las violaciones y todo eso, cómo al final repercute en la culpa, el apoyo, el estigma, este tipo de cosas, ¿no? Nacía un poco desde esa lógica. Entonces queríamos saber qué actitud tiene la población joven española hacia las agresiones sexuales facilitadas por drogas. Es una actitud favorable, desfavorable, y entendiendo actitud por la definición de la psicología social, ¿no?, de que una actitud es una valoración positiva o negativa, favorable o desfavorable, hacia un objeto, en este caso las agresiones sexuales facilitadas por drogas. Entonces, como os decía, sobre todo haciendo una investigación sobre lo que otras investigadoras han hecho a nivel internacional, nacional, etcétera, pues vimos que sí que había muchos instrumentos para medir las actitudes hacia la violación, que se llaman técnicamente en los artículos que publican científicos, se llaman aceptación de mitos de la violación. Y entonces trabajan sobre falsas creencias sobre la violencia sexual, pero no había ningún instrumento que midiera solo las actitudes hacia las agresiones sexuales facilitadas por drogas. Así que, pues, antes de poder medir las actitudes, tuvimos que, nuevo objetivo, crear el instrumento que mida esas actitudes. Entonces, esto es muy metodológico, pero bueno, pues ahora consultando literatura científica, etcétera, desarrollamos una escala de 41 ítems o afirmaciones, son afirmaciones, que tú tienes que ponerte como de acuerdo o en desacuerdo en una graduación de 7 opciones, ¿no?, desde totalmente de desacuerdo a totalmente de acuerdo. Y cuanto más de acuerdo estés con la afirmación que te planteo, significa que tienes una actitud más favorable hacia las agresiones sexuales facilitadas por drogas. Una vez que hemos construido estos 41 afirmaciones y le hemos dado 1000 vueltas y todo el rollo, tenemos que validar, probar, ¿no?, ver si esa escala funciona, cuántas de esas afirmaciones sobran, cuáles no funcionan, cuáles hacen ruido y no están midiendo lo que tienen que medir. Validar la escala es eso, ¿no?, ver que tu instrumento mide lo que tienen que medir. Entonces, hicimos la prueba de la escala en el curso académico 21-22, en casi 500 estudiantes de instituto del Corredor de Henares. Total, que el instrumento final se nos quedó en 15 afirmaciones que se agrupaban en 3 dimensiones. Y esta es la parte interesante, ¿no? ¿Por qué se agrupan en 3 dimensiones? Eso quiere decir que los 15 ítems se han repartido en 3 dimensiones porque comparten algo, un patrón, que ahora es donde tú con la teoría y el conocimiento tienes que descubrir qué tienen en común esas dimensiones y por qué se han agrupado esos ítems en torno a esa dimensión. Entonces, tienes que ponerle como un nombre, o sea, qué concepto teórico
hay detrás de esa agrupación, ¿no? Es un poco la lógica. Y entonces, con toda la teoría social que hay en torno a esta cuestión, pues vimos que podíamos atrevernos a nombrar las 3 dimensiones, pues como tenéis en la diapositiva, ¿no? La primera sería deber o responsabilidad sexual, es que en inglés como que queda más sexual duty, ¿no? Es como, bueno, deber y responsabilidad sexual. La segunda sería efervescencia alcohólica y el éxito sexual. En la primera de las dimensiones, el deber o la responsabilidad sexual, se agrupan, he puesto una afirmación, un ítem de cada, como ejemplo de cada dimensión, ¿no? En la primera, para que entendáis lo de deber o responsabilidad sexual, pues por ejemplo está el ítem de me molesta que haya personas que cuando beben y salen de fiesta se dediquen a ligar, pero luego no lleguen a acabar lo que han empezado. Es un poco esa dimensión, lo que había de fondo, ¿no? Era un poco la lógica de cómo nos debemos comportar sexualmente en la fiesta, qué se espera de nosotras, y ahí, por ejemplo, también había ítems relacionados con las denuncias, ¿no? Si denuncia meses después es porque se lo está inventando, un poco como cómo te tienes que comportar sexualmente hablando. Luego, en el segundo de las dimensiones, en la efervescencia alcohólica, esto hay mucha teoría social que a mí me encanta. Por ejemplo, ahí está escondido en realidad el concepto de efervescencia colectiva de Durkheim, y llevado un poco más allá, desarrollado por un investigador danés, Tutenges, de cómo al final, en el caso de la efervescencia colectiva pasa en los estadios de fútbol, pasa en una fiesta en casa, es como cuando, o aquí mismo, ¿no? Como compartimos energía y vibramos todos más o menos igual y sentimos las mismas cosas cuando aplaudimos, cuando nos emocionamos en grupo, ¿no? Y hay una energía que se comparte y que nos lleva, el ejemplo para mí más claro es en un estadio de fútbol, ¿no? De cómo casi la masa se convierte en una, ¿no? Y hay una efervescencia pues, compartida. Entonces, cuando consumimos alcohol también hay un punto como de encuentro entre todos y todas, se genera un ambiente que de hecho en la fiesta, cuando hay una bronca o una agresión o alguien llora, se rompe, ¿no? Esa efervescencia, ese ambiente. Bueno, creo que es que este es uno de mis peligros. Esta era una diapositiva peligrosa que le he dicho antes a mi madre, aquí es donde me enrollo. Pero bueno, la segunda dimensión, uno de los ítems que refleja un poco lo que estaba contando es cuando estoy de fiesta y me gusta una persona, espero a que beba un poco para liarme con ella más fácilmente. Es un ejemplo de cómo el alcohol está presente ahí y muchas veces se utiliza en el discurso como culpable, ¿no? Y luego, por último, también súper interesante para mí, la dimensión del éxito sexual, que ahí recoge un poco la teoría que hay de cómo el ligar y el salir de fiesta es una actividad grupal y que, por lo tanto, cuando alguien del grupo liga, también es como un éxito grupal del grupo, que pertenece al grupo. Y cómo se comparte, ¿no? Ese momento y cómo se siente que tu grupo, tú y tu grupo, aumenta el estatus en poder cuando se liga, cuando hay esas experiencias. Vale. Entonces, uno de los ítems que ejemplifica esto de esta dimensión es: me parece divertido que mis amigos o amigas se líen con personas que van borrachas. Entonces, bueno, 15 ítems más o menos en esta línea, para que creo que se entiende. Y me encantaría poder enseñaros el instrumento completo para que lo podáis usar también cuando queráis, pero ahora mismo, no sé, el mundo científico es así, la propiedad intelectual y los derechos y más cosas que en la comida, si queréis, discutimos sobre ello, pero está en evaluación, está evaluándose por la revista Journal of Studies on Alcohol and Drugs, y entonces, bueno, pues si nos lo publican ya sea público y si no, pues seguirá su recorrido por las distintas revistas, pero vamos, que está en evaluación. Y esto simplemente, como no se estaba dando datos, he dicho, bueno, os voy a dar un poquito. En esa prueba de 500 estudiantes en la que evaluamos la escala, estas son las puntuaciones tipificadas de cada dimensión, distinguiendo por sexo y por orientación sexual. Sé que es una diapositiva. Los cuadraditos son los hombres, las X's, las cruces son las mujeres, y por ejemplo podemos ver cómo las mujeres puntúan muy bajo junto con las personas que no son heterosexuales. Y las diferencias entre hombres y mujeres en esa muestra de 500 estudiantes eran estadísticamente significativas, ¿no? en todas las dimensiones. Y vemos como, por ejemplo, y me parece súper interesante, como en la dimensión de la responsabilidad o el deber sexual es donde más diferencia estadística hay,
cuando, por ejemplo, en cambio, se encoge y se hace casi, era cuando menos estadísticamente significativa era, pero seguía siendo, en la dimensión de la efervescencia alcohólica, que esto también encaja con la teoría y la investigación que hay hasta la fecha, ¿no? De cómo los patrones de consumo de sustancias en gente joven, como el género cada vez se está invisibilizando más a la hora del tipo de consumo, por ejemplo, sobre todo en el alcohol. Del botellón, el binge drinking, el consumo intensivo de alcohol, etc., ¿no? Bueno, y ya pasamos a la última de las dimensiones, que esta sí que hasta ahora todo lo que he contado es más multidisciplinar y en equipo, donde estamos químicas, forenses, sociólogas, y ahora ya esta parte es la que está más centrada en mi tesis y bueno, pues más sociológica, que es el estudio de las interacciones sexoafectivas. ¿Por qué quiero estudiar cómo liga la juventud cuando sale de fiesta? Pues porque en todas las investigaciones cuantitativas que hayamos hecho hasta la fecha, que esto no es representativo, es una muestra de 165 estudiantes de la Universidad de Alcalá, no va más allá, más que me sirve de ejemplo para enseñaros cómo en todas las investigaciones cuantitativas que llevamos hechas hasta la fecha, todas las violencias sexuales que planteábamos en el cuestionario, que siempre se repetían, ¿no? Y que porcentajes más altos recibían de respuesta, son aquellas que siempre tengo dificultad para nombrarlas, o sea, no sé cómo decirlas, no sé si sutiles, si menos intrusivas, si menos físicas, no sé. Pero bueno, podéis ver, ¿no? Comentarios sexuales groseros, insistencias antinegativas, irse del bar porque te has sentido acosada, perseguida, agobiada, ¿no? Insultos, bueno, y como luego ya, pues masturbación sexual, penetraciones vaginales, anales, siempre pues, los porcentajes bajan mucho, ¿no? Entonces, como yo veía lo de los comentarios sexuales groseros, insistencias, decía, es que esto es por cómo ligamos. O sea, esto es las dinámicas de cómo en la noche ligamos y cómo de bien o de mal, no sé, lo hacemos. Entonces, yo quería que me contara la gente joven qué pasaba en los bares, ¿no? Y cómo interactuaba sexoafectivamente cuando estaba en la fiesta. Así que me lancé a la metodología cualitativa, ya nada de cuestionarios, aquí hacer entrevistas grupales e individuales. Entonces he entrevistado a 53 personas en 9 grupos de discusión y 20 entrevistas individuales, entre 18 y 25 años, todas, estudiantes de la Universidad de Alcalá. Y bueno, estoy analizando los resultados porque la tesis aún no ha terminado, pero ahora mismo hay 3 grandes bloques que sí o sí estoy teniendo resultados pues, muy interesantes, ¿no? Que se están convirtiendo en artículos, o los estoy intentando. El primero es el estudio de cómo rechazamos. ¿Cómo decimos que no cuando nos entran? ¿No? ¿Y qué pasa en ese momento? El rechazo de la atención sexual no deseada. Después, también los objetivos de la interacción sexoafectiva. ¿Para qué ligamos? ¿Qué objetivos hay en esa interacción? ¿Qué buscamos cuando nos acercamos en la fiesta a una persona que en principio nos ha interesado sexoafectivamente? Y luego, por último, y este me daba muchos problemas y últimamente le estoy ya cogiendo la forma y me está gustando mucho, es bueno, a mí me pasaba que una cosa es el consentimiento legal, ¿no? Y las discusiones que hay así a nivel teórico, y luego qué pasa realmente en la calle, ¿no? Cómo son las relaciones sexuales cuando hemos consumido alcohol y otras sustancias, y ese consentimiento hasta donde sí, hasta donde no, pero ya no mi opinión o la de cuando discutimos, ¿no? Académicos o políticos, no, sino en plan, en la calle, la gente joven, ¿qué entiende? ¿No? ¿Qué tipo de consentimiento está practicando? ¿Qué ética tiene de fondo? ¿Qué relación le parece que es bien o es mal según el nivel de borrachera? Entonces, básicamente, estoy pues, estudiando un poco cuál es la concepción del consentimiento que tiene la gente joven sobre el consentimiento cuando sale de fiesta. Y esto es un poco las 3 líneas de investigación que tenemos en la Universidad de Alcalá, las más desarrolladas. Como digo, hay otras que se están iniciando, conforme entra gente nueva, otra gente que se va. O sea, la universidad pues, al final es dinámica, ¿no? Y entramos y salimos. Pero ahora mismo estas son las 3 grandes líneas en las que más esfuerzo y emoción y, no sé, ¿no? Y cariño estamos poniendo. Y nada, hay ronda de preguntas luego, cualquier duda estaré encantada de contestar y si no, pues también tenéis ahí mi correo electrónico. Así que nada, pues que muchísimas gracias.
muchas gracias Iranzu. Creo que ha sido súper interesante y he hecho ahí me he hecho casi una tesis yo de tu exposición, así que seguro que luego habrá preguntes. I ara és el torn de la Núria Turbe, ja tenim la presentació, així que Núria, quan vulguis. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair la confiança de l'Observatori Noctàmbules i en especial de l'Anna per estar avui aquí. D'una conversa que vam tenir fa un temps acaba sortint aquesta possibilitat d'explicar el que vinc a explicar avui, que és el que hem estudiat al voltant de la violència sexual sense record a Catalunya i Balears des de l'entitat Intres, i ara us faré una mica de context sobre per què aquest títol i exactament què és el que vinc a explicar. D'entrada demano disculpes perquè estan una mica plenes de text. Les diapos són més per mi que per vosaltres, a vosaltres us que us serveixin de guia, però em volia assegurar de no deixar-me res i entendreu per què, i és que tinc el repte d'explicar en aquest espai informació sobre 4 investigacions. Llavors, aquesta dificultat em fa posar-me notetes a mi a les diferents pantalles. Llavors, Intres és una entitat de les anomenades del tercer sector que treballem a diferents serveis i gestionem serveis d'atenció a víctimes i també de treball amb persones que han exercit violència, tant en àmbit d'igualtat de gènere, és a dir, d'aquesta atenció a violències masclistes, que nosaltres ho tenim organitzat així a l'entitat, com des de l'àmbit de la justícia. En aquest treball dins de l'entitat, una de les coses que nosaltres fem és posar sobre la taula quins són aquells temes que des de les persones que estem treballant creiem que és important que augmentem el coneixement que tenim al respecte. I ja fa un temps un dels temes que ens apareix és que, malgrat ens trobem en una circumstància en la que anaven apareixent als mitjans de forma molt reiterada situacions del que en aquell moment s'anomenava únicament submissió química, que després anem evolucionant i que parlaré després dels conceptes, a nosaltres, en els nostres serveis, ens arribaven molt poc. Llavors el que plantegem és la possibilitat de començar a estudiar què és el que està passant en les sentències judicials per entendre per què nosaltres, en aquells serveis que tenem post-sentència, gairebé no ens trobem en aquestes situacions. I així és com iniciem, a través d'una subvenció de l'Institut Balear de la Dona, aquesta primera recerca de violència sexual sense record a les Illes Balears. Posteriorment, en el fil aniré explicant per què, acabem fent una segona recerca en la que anem a buscar què passa en l'àmbit policial i després fem una mena de rèplica d'aquesta recerca del que passa a Catalunya, gràcies també a una subvenció de la Generalitat de Catalunya, per poder intentar veure si hi ha diferències significatives entre el que passa als dos territoris. I actualment ens trobem fent una nova recerca molt en aquesta línia de veure com està evolucionant aquest tema. Avui, de nou, ho deia, parlo jo, però això és un equip. Com us imagineu, totes aquestes recerques són moltes persones treballant per fer-les possibles. Per què parlem de violència sexual sense record? Bé, doncs, el primer motiu pel qual nosaltres ens plantegem parlar de violència sexual sense record és per la rellevància que té el record en el procés judicial, la importància que se li dona. Després, el paper del record en el procés de recuperació de la victimització sexual. També per ampliar la mirada en l'anàlisi de les dades. I això és perquè nosaltres a la documentació judicial som conscients que estan molt pocs presents els conceptes de submissió química i vulnerabilitat química a la documentació judicial. I per tant pensem que si ampliem aquest concepte anant a buscar el concepte de violència, de si hi ha record o no, podrem arribar més ràpidament a obtenir aquesta informació. I també per posar el focus en la violència sexual i no en el mitjà utilitzat per exercir-la. Aquesta piràmide l'hem vist moltes vegades, jo només vull fer referència a que sabem que en funció d'on traiem les dades ens trobarem amb unes dades o unes altres en quant a prevalença i simplement nosaltres les recerques que estem fent estan sobretot en els dos primers estadis, en els de dalt de tot, per tant en persones que ja han estat condemnades o bé en procediments judicials que ja s'han produït i dels que hi ha una sentència.
En una de les recerques que anem a àmbit policial també arribem una mica sota, però som molt conscients que, i abans la companya parlava de prevalences, que tot el que nosaltres estem observant serà una part molt petita de la realitat de la prevalència d'aquestes violències sexuals, doncs perquè estem anant a buscar una documentació que només es produeix en els casos que ja s'ha fet tot un procés que veurem que té certes dificultats. No parlaré de prevalença, aquesta és una de les que us deia que tinc molt de text, perquè a més crec que s'ha explicat molt clarament, tenim moltes dificultats per obtenir aquestes prevalences per com s'obté la informació, però sí que faré referència que nosaltres el que hem anat a buscar en els estudis, o sigui, donem partit, és d'aquest informe sobre delictes contra la llibertat i indemnitat sexual a Espanya, que està publicat, que el podeu buscar i que descriu molt bé les tipologies delictives i ens ha donat molta informació, i després d'aquest anàlisi empíric que es va publicar el 2020 i que ens oferia algunes dades que són especialment importants i que recull dades de la macroenquesta també de 2019, i aquí només vull posar 3 dades que tindran raó de ser més endavant, però que són importants tenir presents. Una d'elles és que en aquest anàlisi empíric s'estima que un individu que ha comès un delicte sexual té una probabilitat d'un 5% de ser detingut, acusat, reconegut culpable i condemnat a una pena de presó similar. I aquesta és una dada que per nosaltres és important per després quan anem a analitzar el que ens trobem. Després, que l'Institut Nacional de Toxicologia i Ciències Forenses, que és qui en aquell moment estava emetent informació sobre quins casos hi havia violència i la dona es trobava en un estat d'inconsciència o semi-inconsciència, l'any 2020 parla d'un de cada 4 casos. Tot i així, l'estimació de l'Institut és més alta, es parla del 33% de les agressions són d'aquest tipus. Bé, doncs anem a veure què ens trobem de tot això quan anem a estudiar les sentències. Jo parlaré principalment d'aquests 3 estudis, el quart encara està en curs, tot i que m'he avançat i us posaré 2 resultats que ja hem vist i que són una mica significatius, però el tanquem al juny, per tant no està acabat. L'any 2021 fem aquesta anàlisi de les 240 sentències judicials a Illes Balears. Són la totalitat de sentències judicials que hi ha publicades a la base del CENDOG, que és del Consell General del Poder Judicial, d'entre l'any 2015 i 2020 per causes d'abús i agressió sexual, i fem una anàlisi quantitativa i qualitativa. Tots els conceptes que faig servir són els judicials ara mateix i els que apareixen en els documents que nosaltres estudiem. Aquest és el nostre punt de partida i d'aquests casos, 240, que són la totalitat, el que ens trobem és que casos on puguem veure conceptes com la submissió i la vulnerabilitat química són 14 d'aquestes 240. En 4 casos les víctimes són menors, en 10 són adultes. 2 dels casos submissió química, 12 vulnerabilitat química i la majoria en entorn d'oci. Després entraré més a fons en el record, però les víctimes d'aquestes violències, 2 d'elles recorden, 8 tenen un record parcial i en 4 la sentència no especifica si recorden o no recorden, que ja és significatiu que això no s'especifiqui. I després, pel que fa al testimoni creïble, es considera el testimoni creïble en 2 casos, però en cap el testimoni de la víctima ha sigut clau per la condemna. Després analitzarem què ha passat amb els testimonis de víctima i les condemnes. D'aquests 14 casos, 8 absolucions, 6 condemnes, 3 d'elles per reconeixement de l'agressor. Aquesta és la foto que nosaltres ens trobem amb les 240 sentències d'aquests 5 anys a Balears. Pel que fa al record dels fets, i aquí és un dels elements on dèiem, ens trobem que, malgrat jo us he parlat que en 14 sentències veiem que pot haver-hi submissió química o vulnerabilitat química, hi ha 21 casos amb record afectat. Gairebé la meitat dels casos són absolucions i en els casos del record afectat el relat es considera creïble només en un 28,6% dels casos, es practica algun tipus d'informe de credibilitat judicial en 20,8% dels casos i un informe psicològic de seqüeles o similar en un 13,2% dels casos. Això és un recull de les coses més rellevants que trobem en aquest estudi. Pel que fa al testimoni de la víctima, només és rellevant el testimoni de la víctima per l'absolució dels fets. En cap dels casos es considera que el testimoni de la víctima és rellevant per la condemna. Es consideren contradictòries perquè es consideren contradictoris o perquè hi falten records.
El reconeixement de l'agressor és la prova decisòria més freqüent per la condemna i les proves perifèriques són les següents. Les proves perifèriques són gravacions, testimonis, algun element extern que pugui ajudar a aquesta investigació. I en els casos en els que el testimoni està contraposat entre víctima i agressor, en totes les ocasions es finalitza en absolució i si hi havia proves perifèriques en aquests casos, s'han considerat irrellevants. Aquesta és la situació amb la que ens trobem quan fem aquest primer anàlisi. Clar, us imagineu que quan nosaltres veiem 240 sentències pensem que podrem fer feina amb allò i ens trobem que estem amb 14, que no podem fer pràcticament res i per tant diem, si seguim la piràmide de les prevalences que us he ensenyat al principi, on podem anar abans que les sentències? Bé, anem als atestats policials i això és el que fem amb la següent sentència. Amb la següent recerca. El que fem és recollir les dades estadístiques dels atestats policials entre 2015 i 2020, per tant, mateix període, mateix territori. I a més, per completar, perquè la informació a la que podem accedir als atestats policials és limitada, el que fem és mantenir entrevistes amb policia, medicina forense i psicòlogues de l'oficina d'aquells territoris per obtenir també informació qualitativa. Bé, què ens trobem amb això? Mateix període, Ens trobem que en el mateix període 240 sentències, 3.434 denúncies. Clar, això ja ens significa que aquí tenim un decalatge, com veieu, molt gran. El gràfic mostra les denúncies que hi ha cada any d'aquest període, tenint en compte que el 2020 és any de pandèmia i que per tant ens queda... Tot i així, la xifra és força alta per ser any de pandèmia, però veiem que hi ha aquest creixement de denúncies i no veiem on està aquesta diferència tan gran entre una cosa i l'altra. Contextualitzo. Això és Balears. Una de les hipòtesis que sol aparèixer en Balears és que això només ens ho trobarem a l'estiu. Bé, veieu a la distribució que malgrat sí que és cert que hi ha unes puntes als mesos d'estiu, és un fenomen que es manté molt estable al llarg de tot l'any, és a dir, hi ha casos durant tot l'any. Tret de 6 macrocauses amb 10 fets encausats en un sol dia, que tenen a veure més amb prostitució, delictes de corrupció de menors, etc., generalment s'encausen 1 o 2 fets al dia. En canvi, ens trobem que el dia 1 de gener s'han registrat un total de 99 casos en els 6 anys d'estudi. Per tant, la mitjana el dia 1 de gener és de 16,5 causes per dia. I el dia de Tots Sants, 1 de novembre, s'han registrat 33 fets en els darrers 6 anys, una mitjana de 5,5 causes per any estudiat. Per tant, ens assenyala que hi ha certs dies que són especialment prevalents en aquests casos. Localitat dels fets. Això, si sabem una mica de com es distribueix la població a Balears, entenem que és lògic que hi ha certes ciutats que tenen més població i per tant tindran més casos, és el cas de Palma, però ens trobem que la segona localitat és Calvià. Calvià té la zona d'oci nocturn coneguda com Magaluf, per tant és una zona en la que ens trobem que està en la segona posició. Per altra banda, ens trobem que les altres zones que van apareixent també són zones amb especials pols d'atracció turística i d'oci de les Illes Balears. El que serà rellevant aquí és quan anem a veure si la hipòtesi de per què tenim tants atestats policials i tan poques sentències, que era una hipòtesi que apareixia a l'inici, és que les persones que estan rebent aquesta violència són estrangeres i per tant marxen i això no va més endavant en el procés, però ens trobem que la majoria de les víctimes són espanyoles, 2.282, una majoria àmplia. L'edat de les víctimes és gairebé la meitat menors d'edat, gairebé la meitat adultes. Entre els 12 i els 20 anys s'acumula el major gruix de casos, 12 i 20 anys de les víctimes. I la majoria de les denúncies dels fets comesos són per autors desconeguts. El lloc més habitual són pisos seguits per la via pública urbana. M'aturaré en 2 qüestions d'aquest espai, o sigui, d'aquesta diapositiva. La primera és que quan el lloc més habitual són pisos, el fet que això passi en espais privats dificulta la presència de testimonis. Per tant, en el cas que la víctima no recordi els fets succeïts, hi ha més dificultat. Però la següent també és important. És molt rellevant si tenim en compte que en l'anàlisi que nosaltres fem de sentències, la majoria d'autors que ens apareixen són coneguts, però en canvi la majoria de les denúncies dels fets són per part d'autors desconeguts.
I també perquè som molt conscients que en violència sexual, i això estem cansades de sentir-ho, la major probabilitat és que sigui per part de persones conegudes. Per tant, que ens aparegui aquesta dada aquí ens sembla especialment rellevant. És, si més no, una cosa que s'escapa de les explicacions que nosaltres inicialment podríem donar. Què fem? Doncs d'aquest procés, que és el que solen fer les víctimes quan han patit algun tipus de violència sexual, nosaltres anem a parlar amb aquests 3 agents que teniu en verd: cossos i forces de seguretat, metges forenses, oficines d'atenció a la víctima. I els diem, nosaltres volem comprendre quina és la realitat del fenomen de les violències sexuals sense record. Què ens trobem? Que a les denúncies que hi ha, el 7% de les causes arriben a judici, l'altre 93% queden fora. Quan els preguntem per la prevalència de la submissió química o la vulnerabilitat química, el que ens expliquen els cossos policials és que no recullen de manera específica aquesta informació. Per tant, com que no està recollida de manera sistemàtica, no tenim forma d'obtenir cap tipus de dades fiables al respecte. I quan ens n'anem a l'Institut de Medicina Legal i Ciències Forenses, també de la mateixa zona de Balears, també ens diu que no recullen les dades d'aquest tipus. Per tant, tampoc tenim una forma d'obtenir aquesta informació. Anem a les oficines d'assistència de la víctima del delicte i ens diuen que no emeten dades específiques sobre aquest tema, però que la seva percepció sí que hi ha un augment de casos, una disminució de les víctimes. És la percepció en l'atenció directa. I posen especial èmfasi en els casos en context d'oci. Bé, a través de tot això el que ens adonem és que allà, en aquests estudis, la mancança de protocols i procediments sistematitzats ens està dificultant molt comprendre què és el que està passant, el fenomen, i quines opcions tenim de donar resposta a aquest fenomen, perquè simplement el fet que no s'unifiqui la forma d'abordar-lo i tampoc es sistematitzi la informació ens deixa amb poques eines per veure què és el que està passant i com ho abordem. Sí que som conscients, però, que hi ha un pes específic del relat de la víctima que està molt present, ara en parlarem durant tot el procés, que també hi ha una importància molt elevada del paper de les persones professionals intervinents i aquesta part del paper de la víctima i de l'autor. Què ens trobem quan anem a analitzar qualitativament les sentències? Doncs que alguns mites sobre la violència sexual estan molt presents en aquestes sentències, estan presents com a tals, escrits com a formes de justificació de la sentència. La culpabilització de la víctima, i he posat aquí el com anava vestida perquè ens semblaria que això ja no estaria present, però en canvi nosaltres ens seguim trobant descripcions d'això en les sentències. Què s'entén com a agressió sexual? Quins requeriments ha de complir perquè es consideri que allò és una agressió sexual? Motius d'exoneració de l'agressor, i ens trobem un element que està present i que és significatiu, que és no té sentit perquè aquests homes podrien tenir les dones que volguessin. És aquesta idea de si són persones d'èxit a les que els hi va bé la vida. Crec que fan servir conceptes de són persones perfectament adaptades socialment, per tant això no té sentit. I després, quin tipus de dones són creïbles. I aquí és on entra també què ha passat en el cas de treballadores sexuals o també en el cas d'una dona que sí que pot dir sí, jo havia begut, òbviament, perquè estava en aquest context, havia begut, i per tant això la converteix en menys creïble per aquest fet. La vivència de les víctimes, quan anem a parlar amb els serveis que les atenen, és la sensació de laberint dels serveis als que recorre, la revictimització, la divergència entre el procés de recuperació i el procés judicial i la inseguretat, ambivalència, sentiment de culpa per no recordar allò que els ha passat. I pel que fa a la responsabilització dels ofensors, que és un tema que sempre volem tenir present i posar sobre la taula, a les investigacions judicials es constata una majoria d'agressors sense antecedents penals, és a dir, que no han sigut sentenciats abans per res. I a la nostra investigació sobre àmbit policial ens torna a aparèixer la mateixa dada que us he posat que apareixia a l'informe de l'inici. Només el 5% de persones que han comès un delicte sexual tenen probabilitat de ser detingudes, acusades i condemnades. Per tant, el sistema de justícia presenta una eficàcia molt baixa en casos de violència sexual i aquesta falta de conseqüències, aquest únic 5%, suposa una percepció d'impunitat enorme. És a dir, a més tenint en compte que des del punt de vista de les persones que exerceixen la violència, la impunitat és un factor de risc de reincidència i que aquest és un poderós missatge col·lectiu d'impunitat. Si tenim un volum tan alt de denúncies que no
avancen, que no acaben en res, que no passen el procés, la percepció d'aquelles persones que estan exercint aquestes violències, més tenint en compte que la violència té un component gradual en la que normalment has iniciat amb conductes menys greus i conforme va avançant les conductes que exerceixes són més greus, si hi ha impunitat en diverses d'aquestes conductes estem permetent que aquesta trajectòria de violència sexual es vagi perpetuant per part de qui l'exerceix. I per tant, aquest és un dels elements que ens semblava especialment rellevant posar sobre la taula, com aquesta foto que nosaltres ens trobem trasllada aquest missatge col·lectiu d'impunitat. Què passa quan anem a Catalunya? Mireu, a Catalunya el que ens trobem d'entrada és que el volum de sentències és molt més alt. Per tant, aquesta idea que hem pogut fer a Balears de 2015 a 2020, totes les que hi hagi, això a Catalunya es multiplicava per 10, és a dir, era una barbaritat. I també perquè sabeu que al final la possibilitat de fer recerques en l'àmbit social també depèn del finançament. Llavors, en aquest moment ens trobem fent una recerca a Catalunya, aquesta és la que ja hem acabat i després us parlo de la que estem fent ara, en la que agafem 50 sentències judicials totalment aleatòries del 2019 amb les mateixes característiques que vam fer a Balears en el període 2015-2020. En aquesta mostra aleatòria ens trobem que en un 10% dels casos hi ha probabilitat de context facilitat per tòxics. És un percentatge més elevat que el que trobàvem a Balears, però segueix sent un percentatge que no casa per res amb les dades que ens oferia l'Institut de Toxicologia, que estimava un 33%. En el 40% dels casos, la prova decisiva és el testimoni de la víctima i hi ha major presència decisiva que pot ser per absolució o per condemna, i que hi ha una major presència de proves perifèriques en el cas que les víctimes siguin menors d'edat que no pas en el cas que siguin majors d'edat. En el record afectat, el testimoni és menys creïble i no passa únicament en casos de submissió química o vulnerabilitat química, sinó que és una qüestió generalitzable a tots els casos en què el record queda afectat. Ens trobem 5 casos compatibles amb submissió química o vulnerabilitat química. En 2 dels casos la víctima havia sigut assassinada i en 3 casos hi ha afectació total o parcial de record. És una cosa que ens anem trobant de manera habitual, que en els casos, quan estudiem els casos a Catalunya, hi ha una major gravetat que els que hem vist a Balears en les sentències, en el que trobem en el contingut de les sentències, com queda evident amb la presència de 2 assassinats. Quan nosaltres fem aquesta anàlisi d'aquestes 3 recerques, les nostres propostes van molt en la línia, primer, d'unificar les recollides de dades, perquè el periple pel que hem passat per arribar a obtenir aquesta informació és altíssim i ens dificulta molt generalitzar resultats. Després, generalitzar protocols d'abordatge integral. Jo aquí no m'he parat a descriure el paper dels professionals que intervenien, però perquè ens fem una idea, en una de les entrevistes amb professionals de la medicina forense a Balears ens expliquen que ells no tenen una directriu clara sobre quan s'han de personar per agafar mostres i quan no, i que per tant això va a criteri del professional que està de guàrdia, i un dels professionals verbalitzava amb total tranquil·litat, i ho tenim recollit a la recerca, que ell només es desplaçava en el cas que la víctima digués que l'havien violat en penetració i que si no, no hi havia recollida de mostres. Clar, la manca de protocols d'abordatge integral que d'alguna manera donin unes indicacions clares sobre com s'han d'actuar o que això es sistematitzi a tots els espais, incloent-hi els territoris i no únicament les grans ciutats, és imprescindible per poder garantir una resposta adequada en aquest tipus de casos. Per altra banda, la formació a tots els operadors que participen en aquest procés. I no com un mantra de la formació és necessària, sinó que també, sinó amb un element molt específic. La memòria humana és un camp complet de treball. Comprendre com funciona la memòria traumàtica és extraordinàriament complex i requereix de molt coneixement tècnic. Actuar o prendre decisions en base a la credibilitat del relat d'una persona de forma intuïtiva, pensant que jo puc comprendre si aquesta persona està dient la veritat o no pels meus mites, és un greu error. És a dir, és imprescindible tenir uns coneixements mínims sobre el funcionament de la memòria humana i després demanar
suport de persones que puguin avaluar-ho clarament o que puguin explicar clarament quin és aquest funcionament. Per això és tan sorprenent que en la primera sentència, i vaig un moment enrere, a la primera recerca, ens trobem un índex tan baix d'informes psicològics. Perquè si estem parlant de persones que tenen el record afectat, semblaria lògic que algú que ha de prendre una decisió sobre què ha passat allà demani que algú que pot explicar-li com està funcionant aquesta memòria o per què existeixen les amnèsies o per què la víctima pot ser que avui recordi una cosa i demà en recordi una altra, que es demani aquest suport. Tot i així veiem que no s'està fent i, per tant, la formació ha de servir per aprendre a nosaltres a treballar millor, però també per aprendre quan necessitem que algú altre intervingui per ajudar-nos a prendre una decisió. I després incorporar propostes preventives, perquè quan anem a buscar els atestats policials ens trobem que hi ha elements com aquell que dèiem de què passa l'1 de gener, com aquells de com s'està distribuint en certs territoris la violència sexual, que si es converteix en propostes preventives segurament ens ajudarà a abordar millor el fenomen. I dit això, faig un petit spoiler del que tenim a la recerca que estem fent ara mateix. Aquesta recerca és de 48 sentències judicials. Hem decidit agafar la totalitat de sentències judicials de les audiències provincials del 2022 a Girona, Tarragona i Lleida. 2022, per tant, encara amb les terminologies d'abús i agressió sexual, malgrat en teoria hi ha un canvi que ja hauríem de veure a finals de 2022. Ens trobem que hi ha 32 víctimes menors d'edat i 16 majors d'edat. És un volum baix, les majors d'edat. D'aquestes, que són la totalitat, hi ha 6 sentències amb manca de record i 4 sentències amb submissió química o vulnerabilitat química. Per tant, seguim amb una infrarrepresentació claríssima, molt baixa, malgrat tota la feina que s'ha fet de sensibilització en els darrers anys, malgrat això està en el focus, seguim amb una presència molt baixa de sentències que tinguin en compte aquestes qüestions. I simplement els fets ocorreguts a Catalunya, una mica la mateixa comparativa que fèiem amb Balears, hem hagut d'agafar els fets coneguts, per tant, dels que hi ha informació policial de 2021, perquè els de 2022 no estan publicats encara, però quan ho estiguin actualitzarem la gràfica, però si veieu, el que està en blau són els fets coneguts i el que està en taronja, aquest color, són fets sentenciats. Són molt baixos en tots els casos, són extremadament baixos en el cas de Girona. Llavors, sí que ens torna a fer una radiografia de dir tota aquesta presència de la violència sexual, del concepte de submissió química, del concepte de vulnerabilitat química, que sovint, i especialment a l'estiu, ens inunda portades, mitjans de comunicació, quin recorregut té en el procés, perquè la realitat és que quan nosaltres ho anem a buscar en sentències, doncs no ens ho hem trobat. I, per tant, ja ens estan fallant peces en l'engranatge perquè això no arriba, d'alguna manera, a fer tot el procés. I també ho deixo aquí. Crec que estem sent totes super tagans amb el temps. Moltes gràcies. A l'espai de preguntes, tot el que hi hagi, he hagut de sintetitzar molta informació, però espero que hagi quedat clara. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Núria, per la teva presentació. Genial, estem posant la següent. Perfecte. Així que, Patricia, quan vulguis, todo tuyo. Bueno, pues ha salido de forma tangencial ya varias veces, ¿no? Cómo los medios relatan las violencias sexuales y lo vamos a ver ahora en esta presentación con casos prácticos, ¿vale? Os hago al estilo de los artículos que podéis ver en Picarao en El Salto, a veces recopilo titulares, ¿no? Entonces, a través de titulares vamos a ver algunos de esos mitos, de esos relatos que se crean sobre las violencias sexuales. Y he cogido... bueno, pero esta presentación está aquí. Vale. Con ejemplos de contextos de ocio nocturno, ¿vale? Bueno, para hablar de las representaciones mediáticas de violencias sexuales en contextos de ocio, creo que, por poneros en contexto, os he puesto un poco aquí para que veáis cómo se habla de, primero, la noche, ¿vale?
Esto es una búsqueda del término ocio nocturno en Google. Los resultados que veis aquí aparecen en las 2 primeras páginas. ¿Y qué es lo que vais a ver aquí? Bueno, pues cómo se asocia la noche a peligrosidad, armas, drogas ilegales. Creo que ha salido ya esto en alguna mesa, ¿no? Este relato sobre la noche que contribuye al segundo relato, que es el de la violencia sexual en la noche, ¿no? Cuando busca socio nocturno, en esta búsqueda que he hecho estos días, también aparecían titulares relacionados con economía, ¿no? Como con datos turísticos y tal, y solo encontré una noticia donde el ocio nocturno se relacionaba con una pieza de periodismo cultural, ¿no? Sobre la emergencia de los DJs o algo así. Pero este relato que veis aquí creo que es predominante, además este relato del suceso como que cala mucho, ¿no? Es muy clicable, digamos, ¿no? Veis ataque con machete en una zona de ocio nocturno en Oviedo, Ergoreca destaca la reducción de armas blancas en el ocio nocturno desde el inicio de dispositivos especiales, o sea, aquí relacionado con políticas de seguridad ciudadana. Identificados 43 menores en 2 locales de ocio nocturno en Las Palmas. Aquí en el subtítulo, que no sé si se ve, también habla, creo que, de la tenencia de armas y de drogas. Bueno, el segundo término clave sería sumisión química, ¿no? Para saber a qué asocian los medios la sumisión química, tenemos un ejemplo muy reciente que es lo que ha pasado este verano, ¿no? Este verano nos hemos pasado todo julio y todo agosto viendo, escuchando titulares sobre pinchazos en estos términos, ¿no? Psicosis de los pinchazos, aumentan las agresiones con pinchazos, epidemia de pinchazos, ¿no? Esto empezó a producirse, los primeros se conocieron en las fiestas de los Sanfermines y me gustaría destacar lo simbólico de esta fecha, ¿no? Se produce justo en el momento, ¿no? 5 años después del caso de la violación grupal de los Sanfermines. Se produce además en un momento en el que se tenía que haber aprobado en esos días la ley del solo sí es sí, que pasó algo rarísimo, ¿no? O sea, no sé si os acordáis, se iba a aprobar antes del verano, a comienzos de verano, y por una enmienda que cambiaba una letra se pospuso, ¿no? Pero digamos que había pues como toda una campaña preparada por el Ministerio de Igualdad que iba en el sentido, ¿no? Del consentimiento positivo, y ya os digo, empezaba la traca de fiestas populares que se producen en verano, ¿no? Y se empieza a transmitir este mensaje, ¿no? Este relato de la epidemia y la psicosis de los pinchazos. Bueno, puesto en contexto con esas 2 palabras clave, quizá ahora escuchándoos se podía añadir otra búsqueda clave que sería juventud, ¿no? y el tratamiento mediático de la juventud, que quizás sería relevante también. Bueno, dicho esto, ¿cómo hablan los medios de la violencia sexual? Bueno, os traigo algunos ejemplos, ¿vale? Primer ejemplo, os ponía aquí un ejemplo sobre el lenguaje que utilizan. Aquí nos dicen, violan salvajemente a una niña de 16... Os pido perdón por lo que vais a ver a continuación, ¿vale? Pero bueno, es a efectos divulgativos y yo estas cosas pues intento no compartirlas en otros contextos. O sea, sin contexto. Violan salvajemente a una niña de 16 años en Igualada cuando volvía a casa tras salir de fiesta. Bueno, aquí yo he subrayado 2 cosas. Primero, el salvajemente, y el segundo, cuando volvía a casa tras salir de fiesta. ¿Por qué? Bueno, violación brutal, violación salvaje, ¿no? Son cosas que vamos a ver en titulares y a qué hacen referencia o a qué nos podrían llevar desde una reflexión crítica. Bueno, pues a cómo los medios destacan casos especialmente llamativos, casos especialmente graves y que además los asocian enseguida al ataque sorpresivo por la noche, ¿no? Y he subrayado también cuando volvían a casa tras salir de fiesta, porque este relato del peligro de la vuelta a casa, bueno, que es un relato y que es una realidad, que no han mandado a sus amigas un mensaje, ¿no? De, oye, has llegado a casa, avísame cuando llegues a casa. Me sorprende que, no lo he visto mucho en titulares, me sorprende que lo hagan, bueno, es OK Diario, nadie espera perspectiva de género de este medio, hay ejemplos de muchos otros medios, ahora os los enseño, pero a mí cuando volví a casa me retrotrae a muchos relatos de terror sexual, ¿no? Como diría Nerea Barjola en ese libro que para mí es imprescindible, que es Microfísica sexista del poder. Las niñas de Alcácer también volvían a casa después de fiesta y también se señaló y se insistió en cómo hacían autostop y cómo, digamos, de alguna forma ya se pusieron en peligro, ¿no? Bueno, a ver... Vale. Esta nota...
perdón, que es que lo estoy cambiando en 2 sitios a la vez y no me entero. Bueno, a mí esta noticia me llamó muchísimo la atención, no solo el titular, sino el mismo relato, ¿vale? Os leo el titular, es una mujer pierde una oreja en una salvaje agresión sexual en la Rambla, y aquí, bueno, el pierde, a mí me recuerda en violencia de género en pareja cuando se dice muere, ¿no? Muere. Esa cosa impersonal, una mujer pierde cuando evidentemente hay un agresor y se relata en la noticia detrás, me llama la atención. Vemos otra vez el salvaje, pero es que además esta noticia, ya os digo que me llama muchísimo la atención. Si la queréis leer entera, la busquéis en la web. No sé si en el documento que se os hará llegar vais a ver los links porque los tengo en los comentarios. Bueno, aquí se ahonda en una cantidad de detalles que es que por activa y por pasiva, desde la crítica feminista, pero no solo, sino desde la ética de cualquier medio, se ha insistido en que eso no aporta nada al relato, ¿no? Y sí revictimiza. Bueno, es que no sé ni si leeroslo, pero en fin, se ahonda en que se recogió muestras de sangre en varios sitios, en cómo se le produjeron esas heridas, en cómo se la encuentran. Bueno, ya os digo, no me molesto en leeroslo, lo buscáis si queréis, pero esta noticia da cantidad de detalles que no son relevantes para el caso y que, bueno, pues ahondan en este relato pues, sensacionalista de la noticia, ¿no? Y también, como la de antes, en el relato de la violación nocturna sorpresiva, ¿no? Bueno, esto lo he visto también, he cogido un ejemplo de un caso que se produce pues en un espacio de ocio nocturno, pero esto me lo he encontrado también y yo que los voy guardando tengo varios titulares en este sentido. Dice, 6 meses de prisión por mantener relaciones sexuales con una amiga ebria que no las consintió. Bueno, esto de perdón. Pues eso, tener relaciones, o sea, os lo ponía como ejemplo de uso del lenguaje, ¿no? Llevamos, a raíz del debate sobre las violencias sexuales, llevamos ya un tiempito que en todas las redacciones hemos tenido que leernos el Código Penal y los cambios en el Código Penal, como yo creo que ya para tener ciertas nociones, para aprender a nombrar las cosas, ¿no? Y esto de mantuvo relaciones con una niña de 12 años, pues yo creo que nos lo podríamos ir ahorrando, o tuvo relaciones, en este caso, con una amiga ebria, cuando además ya hay una condena, está confundiendo, ¿no? Está ignorando lo que es el consentimiento directamente, ¿no? Bueno, algunos ejemplos sobre los agresores. Lo voy a hacer más. Bueno, este reportaje se titula El lado oscuro del verano, más agresiones sexuales y más sumisión química. Acabamos de ver en tus datos que efectivamente hay datos que indican que en el verano, esto pasa también en la violencia de género en pareja, ¿no? En el verano hay más casos. Lo que subrayo aquí es el verano por la forma de invisibilizar a los agresores. Luego el reportaje está bastante bien, tengo que añadir, ¿vale? El reportaje habla con expertas, da datos, amplía, ahonda en lo que es la sumisión química, diferencia diferentes tipos de sumisión química, lo relaciona con el consumo de alcohol, cosa que ahora vamos a ver en otros titulares, como es raro que se haga, ¿no? La sumisión química parece que es el pinchazo de la sustancia misteriosa en las discotecas. Bueno, este reportaje de contenido me parece que está bien. Lo que me sorprende y os lo traigo aquí por eso es esto de señalar al verano, ¿no? Yo creo que ya que está bien el reportaje se podía como nos están recomendando los manuales que ya existen, poner el foco en los agresores y decir que los agresores aprovechan las circunstancias o el contexto que se da en verano para cometer ese tipo de delitos, ¿no? Bueno, otro caso parecido, se violó. A mí esta formulación me llama muchísimo la atención. Se violó. O sea, es verdad que la voz pasiva puede ser más habitual, ¿no? Una mujer fue violada, una chica fue agredida, pero se violó, me sorprende un montón. Por lo demás, bueno, la noticia va por otros derroteros a señalar a esta empresa, pero bueno, esta forma impersonal, reflexiva de poner una violación, pues me llama la atención un montón. Bueno.
¿Qué ocurre? Y creo que también se ha mencionado, ¿no? Cuando los agresores tienen cierto prestigio social, son conocidos, ¿no? Parece que es como que cuesta creerse, ¿no? que hayan cometido una agresión. Entonces, pues hay medios que lo reflejan con artículos como este, ¿no? Donde subrayan sus perfiles, donde subrayan sus logros. Os leo. Alves, una estrella con su propia liga en prisión, una estrella, ¿vale? Hay otros artículos con orientaciones parecidas, hay uno por ahí que se titula Alves, una leyenda autodestruida, cuando en otros contextos, pues seguramente recordéis ejemplos de este tipo. Yo recuerdo, por ejemplo, el de este atleta Pistorius, que asesinó en un caso de violencia de género en pareja a su pareja, y también salieron perfiles de él, ¿no? Subrayando sus logros. Lo hemos visto con Harvey Weinstein, por ejemplo. Bueno, digamos que es como una categoría en sí mismo dentro de los medios, ¿no? El hacer perfiles de los agresores donde se empatiza con él y se subrayan sus logros. Ocurre también cuando no son famosos, o sea, hay como esta tendencia, es que, no sé, como que sale solo, ¿no? De repente a empatizar con el agresor y preguntarse cómo se sienten o qué les ha pasado a ellos, ¿no? Es que había puesto aquí otro ejemplo que luego lo he cambiado porque, bueno, este es más reciente y quizás sonará más, pero recuerdo un titular sobre el caso de Manuela Chavero, que fue un caso terrible porque es una mujer que estuvo desaparecida unos años, y cuando confesó el autor del crimen, hay un artículo que se titula Eugenio, el amante de los animales, ¿vale? Y te ponen una foto de él, asesino confeso, con creo que es un caballo, pixelado, y una foto de ella, pues las que ella compartía en sus redes sociales, una foto que circuló mucho. Bueno, esta cosa de hacer perfiles de los agresores la vamos a ver con violencias sexuales, con otro tipo de violencias machistas. Aquí os traigo un ejemplo que supongo que está en la cabeza de todas las que estáis aquí porque es muy reciente. Bueno, entrevistar a los agresores va en la línea de lo que os decía antes, ¿vale? Y que va en la tónica esta general de señalar a las supervivientes y empatizar con los agresores. Bueno, esto lo hemos visto con La Manada, esto lo hemos visto con el caso Arandina y lo vamos a ver, bueno, lo vimos en el caso Marta del Castillo también, por ejemplo, y lo vamos a ver porque hay muchos medios que entienden que esto es, por un lado, no solo libertad de expresión, sino pluralidad, ¿no? Que entienden que hay que entrevistar a las dos partes, hay que darles el mismo peso y hay que ponerles en el mismo lugar. Bueno, aquí se explaya esta persona diciendo que son cabeza de turco, ¿no? Dice, entrevista a uno de los condenados del caso Arandina, pagamos las resacas de las demás manadas. Bueno, esto es súper habitual, ¿eh? Bueno, y vamos a ver algunos titulares que nos hablan de cómo se trata a las víctimas, ¿no? Bueno, este artículo fue terrible, la vida normal de la chica violada en San Fermín, Universidad, Viajes y Amigas. Y os destaco varias cosas. La primera, que en este artículo, esta persona que lo escribe, no sé quién lo firma, lo que cuenta es que ha hablado con amigas de esta superviviente y que ha seguido sus redes sociales, ¿no? Te cuenta lo que ha visto en sus redes sociales. Es decir, le está diciendo, sé dónde vives, literalmente, ¿no? Que además se produce en un momento en el que de ella se difundieron datos, ella fue blanco de una violencia digital terrible por medios y foros de extrema derecha. Y bueno, pues en ese contexto se publica este reportaje donde además se ahonda en cómo tiene que ser una víctima de violencia sexual, ¿no? Cómo tiene que estar un día en su casa, tiene que estar mal y esta chica está con sus amigas haciendo viajes, ¿no? Y otra cosa que también me llama la atención es que no solo habla de ella, sino que habla de ellos, digamos que en el mismo nivel hay frases como bueno, pues que ellos están, ¿dónde está? Bueno, que ellos están muy mal, que han perdido su trabajo, que no, o sea, habla de ellas y habla también de los en ese momento acusados. Bueno,
La madre de Diana Kerr a su hija tras una discusión con el padre. Tómate un Orfi. El caso de Diana Kerr tuvo un tratamiento terrible. Alimentó tertulias sin ninguna sensibilidad ni perspectiva, y una cosa que pasó con este caso es que la familia fue constantemente señalada, ella misma fue constantemente señalada, se puso en duda si quería, ¿no?, si la desaparición había sido voluntaria porque ella era insegura, porque ella era inmadura, ¿no?, se dijo también. Y bueno, aquí también llama la atención cómo se señala a la familia y muy especialmente a la madre, lo cual también es simbólico, ¿no? Bueno, y este es un clásico, se emborrachó. La menor violada en grupo pasaba San Juan con unas amigas y se emborrachó. Lo mismo, decíais que en sentencia seguíais viendo cómo vestía, ¿no?, qué hizo ella, que algo tuvo que hacer, ¿no? Pues esto es un ejemplo de eso. Y añado también que los medios que tanto les gustó este verano el tema de la sumisión química, cuando relatan un caso de violencia sexual donde hay alcohol mediante, donde ella está ebria, inconsciente, nunca hablan de sumisión química, o casi nunca. Y eso que hay datos para hacerlo, se publicó el informe este de Justicia, ¿no?, del Ministerio de Justicia, donde con datos toxicológicos, en fin, tienen un informe reciente a mano que además muchos medios se han hecho eco de ello, y sin embargo hay esta resistencia, ¿no? Como queremos hablar de sumisión química, pero nos cuesta mucho relacionarlo con el consumo de alcohol. Bueno. Bueno, sobre por qué se trata así las violencias machistas en los medios, bueno, pues con compañeras y por la propia experiencia. Bueno, mi experiencia es un poco atípica porque yo trabajo en El Salto, donde cuando os hablo de la estructura de los medios o ciertas dinámicas que posibilitan estos tratamientos rápidos y superficiales, pues quizá yo no sea tanto víctima de ellos, pero bueno, la estructura de los medios. Bueno, pues normalmente hay un redactor de sección, un redactor jefe, un director, ¿no?, que te pueden marcar, que te pueden decir por dónde ir, y que cuando están viendo que en verano todo el mundo está hablando de pinchazos, oye, hay que hablar de pinchazos, hay que hablar ya, necesitamos un titular ya. Yo creo que esto pasa en muchos medios mainstream. La presión, a ver, los medios pequeños que intentamos un poco seguir la actualidad también la tenemos, pero bueno, también podemos darnos el lujo muchas veces de decir, bueno, no pasa nada si publicamos mañana pasado, ¿no? Esto en un medio grande que cubra la actualidad, pues no se lo pueden permitir. Luego, no solo eso, sino que muchas veces lo que busca un medio es un titular rápido y clicable, ¿no? El reportaje en profundidad, si lo buscan, es como, bueno, ya vendrá luego, pero de primeras prima el colocar pronto tu titular, que además eso te lo van a premiar, digamos, los buscadores, ¿no? Si tú sales antes, te van a leer más. Esto es así. Bueno, la falta de perspectiva de género. Sobre esto, creo que ha habido muchos cambios y ahora os hablo un poco de ellos, pero bueno, hoy en día hay muchísimas periodistas especializadas. Creo que se ha normalizado mucho la figura de la periodista con ese enfoque. Creo que hay compañeras haciendo grandes cosas en grandes medios y, sin embargo, bueno, pues seguimos viendo cómo muchas veces no son ellas las que cubren este tipo de informaciones, ¿no? O no importa que quien lo haga tenga esa perspectiva. Bueno, el problema de las fuentes. Muchas veces los periodistas echamos la culpa a las fuentes y en violencias machistas pasa mucho, ¿no? Es que las fuentes son policiales, es que las instituciones nos facilitan lo que nos facilitan. Está claro que es una limitación, pero bueno, pues también creo que tenemos que desarrollar nuestros propios recursos y estrategias para poder pasar por encima de esas limitaciones, ¿no? Y luego hay una cosa que me preocupa y que se habla más, bueno, que es una recomendación desde los movimientos feministas y los últimos manuales más recientes y a lo mejor más trabajados que se han publicado, es cómo formar parte de la reparación de las supervivientes o de las víctimas. Yo, sobre esto, creo que hay que entrar un poco en cómo te acercas a una víctima, ¿no? Cómo hablas con ella, qué sensibilidad hay, o
qué quiere ella o qué espera de los medios. Yo pienso mucho, y cuando hago estas recogidas de titulares, en cómo los medios son un peligro público, ¿no? Y pueden transmitir unos relatos muy peligrosos, y pienso en términos negativos, ¿no? ¿Cómo hago para no contribuir a esto? Pero me cuesta más pensar en términos positivos y constructivos, y esto sería un ejemplo de cómo me cuesta llegar a ello, ¿no? Cómo sí ayudo a la reparación o cómo sí ayudo a transmitir otro relato es algo a lo que me cuesta más llegar, ¿no? Siempre para mí es más fácil el que seguro no tengo que hacer, ¿no? Y eso lo tengo más claro, pero cómo formar parte de la reparación no lo tengo tanto, y creo que para formar parte de la reparación, pues bueno, una de las cosas que habría que hacer es tener mucho cuidado en la recogida de testimonios, en el acercamiento a las víctimas. Y bueno, yo sobre todo en mi caso, digamos que yo no busco ese tipo de entrevistas, ¿no? Yo las que haya publicado, las que hayáis visto publicadas, porque alguna mujer ha querido venir a mí o al Salto y publicar a lo mejor su propio texto. Esto ha pasado, no quiero publicar lo que me ha pasado con mis propias palabras. Si se les publica su artículo, ¿tengo 10 minutos? Vale. Pensé que me iba a quedar corto y me estoy aquí enrollando, pero no he acabado, voy. Bueno, buenas prácticas. Como os decía, hay compañeras estupendas haciendo curros estupendos. Os pongo unos poquitos ejemplos. Esto es un reportaje de Yune Fernández que creo que abrió un melón importante, ¿vale? Se llama Yo quería sexo, pero no así. Esto os lo pongo como ejemplo de cómo se puede aprovechar, digamos, ese tirón mediático, y esto creo que ya lo hacemos muchas, ¿no? Es como Dani Alves, o sea, más allá del titular último de la última hora de la decisión judicial, de la denuncia, vamos a hacer un reportaje de contexto, ¿no? El caso de Dani Alves no es una excepción, muchas víctimas renuncian para que las crean, ¿no? Yo creo que en El Salto lo que hicimos a raíz de este caso fue hablar de los protocolos, por ejemplo, de los protocolos que existían y que se habían puesto en marcha en ese caso, ¿no? Pero bueno, coger un hashtag, un trend, un tema de actualidad y utilizarlo para hacer un reportaje de contexto, pues me parece una buena práctica. Y se hizo también, lo hicieron muchas compañeras a raíz de los pinchazos, ¿vale? Os he puesto ejemplos de cómo se habló de psicosis, epidemia, pandemia y tal, pero es verdad que también hubo reportajes en este sentido. Os destaco este por dos cosas. Primero, porque subraya feministas, y yo creo que en temas de violencias machistas hay que estar siempre al loro de lo que dice el movimiento feminista, ¿no? Para orientar un poco las informaciones, o desde luego tener en cuenta el trabajo de las entidades que llevan décadas de experiencia. Y también me siento orgullosa de esto porque, como os pongo ahí, este reportaje no lo firmo yo, es una compañera que se llama Yasemi Forner. Yo estaba de vacaciones y yo me siento orgullosa del Salto porque cuando hablamos de que el periodismo tiene que ser transversal, pues esto es un ejemplo de eso, ¿no? De cómo no hace falta que quizá yo trate con más frecuencia violencias machistas, pero creo que tengo muchas compañeras que tienen la visión suficiente como para hacer esto, ¿no? Bueno, y os preguntaréis por qué está aquí Ana Rosa. Os lo voy a explicar. He puesto aquí a Ana Rosa porque la superviviente de la violación grupal de los Sanfermines, a la que Telecinco llama víctima de la manada, ella en su carta se llama a sí misma superviviente y por eso lo he puesto así, escribió en un momento una carta y entonces Ana Rosa lo leyó en Telecinco. Os lo pongo como ejemplo de buena práctica porque digamos que me parece que la víctima fue muy consciente de cómo para que se transmitiese lo que ella quería, ella envió sus palabras por escrito y fueron leídas tal cual, fue leída la carta de forma íntegra, en un programa de muchísima difusión, ¿no? A mí me encantaría que esto hubiese llegado al Salto, pero obviamente aquí el impacto que puede tener es muchísimo mayor. Entonces, bueno, me parece una decisión muy inteligente y por eso os pongo aquí a Ana Rosa, porque ella leyó la carta. Bueno, y os dejo aquí unas preguntas. Ahora solo eran 5, ¿no? ¿O ya me he pasado? Bueno, os pone aquí, ¿cómo es el tratamiento de las violencias machistas en los medios? ¿Cómo es el tratamiento de las violencias sexuales? Una reflexión corta que la dejo ahí. En el tratamiento de la violencia de género en pareja se lleva ya mucho recorrido desde la Ley 1/2004, ¿no? Con la Ley de Violencia de Género se puso énfasis en los medios y a raíz de ahí hubo una explosión, digamos, de manuales, de recomendaciones de buenas prácticas, que yo creo que sí, con el apoyo también institucional que se dio a la ley, con el recorrido que ha tenido,
también de un tiempo, se normalizaron como ciertas prácticas en las redacciones o al menos ciertos conocimientos, ¿no? Pues no ir a entrevistar a los familiares cuando acaba de suceder el hecho, dar teléfonos de atención y informar sobre recursos, consultar a expertas, ¿no? Todo esto lleva muchos años, digamos, como de asentamiento en los medios. Sin embargo, en el tratamiento de las violencias sexuales pasa, primero, que han estado en segundo plano precisamente porque a raíz de esa ley la violencia de género en pareja ha tenido, digamos, como un protagonismo, ¿no?, sobre las violencias machistas. No es un reproche, es una crítica que yo creo que tiene que ver con la actualidad y con lo que ha pasado desde 2016, que es que se ha hablado mucho de violencias sexuales, ¿no?, a raíz del caso de los Sanfermines y del Me Too y del Cuéntalo y de la ley del Solo sí es sí, ¿no? Entonces, bueno, la reflexión está sobre ampliar la mirada sobre las violencias machistas, el trabajo de hacer manuales, de difundir recomendaciones, de que cale en las redacciones, más allá de las periodistas especializadas, el que hay que tener cierta sensibilidad y ciertos conocimientos específicos para tratar este tipo de violencias, es relativamente reciente. Entonces, bueno, yo creo que eso marca una diferencia y se nota en los relatos que se ven en los medios, ¿no? Y ya está, y venga, y ya está. Exponía qué más hacemos mal los medios y pongo hacemos porque creo que yo no me libro, o sea que puedo caer en muchos tópicos muchas veces. Me ha pasado recientemente, ¿no?, que yo quería hacer un reportaje sobre educación sexual a raíz del tema de los pinchazos y yo llamé a una psicóloga, bueno, una persona muy reconocida en temas de educación sexual y le planteé esto y me dijo, no, es que yo no voy a seguir el relato de los pinchazos. Y yo le decía, no, sí, yo quiero desmontarlo, pero digamos que yo misma, ¿no?, al intentar buscar ese titular sobre pinchazos estaba cayendo en esta dinámica, con lo cual digo, bueno, que no es una crítica hacia afuera, sino también una reflexión que yo creo que tengo que hacerme cada día, ¿no? Y bueno, y que si conocéis otros ejemplos de buenas prácticas, pues me encantará también conocerlos, que seguro que hay muchos, y yo os he puesto solo ahí 3 o 4. Y termino. ¿Se me ha hecho corto al final?